Visca la terra! Visca Catalunya! Visca Catalunya! Visca Catalunya! Llibertat! Presos polítics! Llibertat! Preses polítiques! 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 Llibertat! Presos polítics! Llibertat, presos polítics, llibertat, presos polítics, bona nit, Turull. Bona nit, Oriol. Bona nit, Jordi Cuixart. Hòstia! Bona nit, Jordi Sánchez. Bona nit, Joaquim. Bona nit, Raül. Bona nit, Rull. Bona nit, Carme. Bona nit, Dolors. Us volem a casa! Absolució! Bona nit, Diamante! Absolució! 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 Absolució!